Hola, què tal? Jo sóc Cimer Valenciana i sóc creadora de contingut gamer i en ocasions de cultura valenciana, tant a Twitch com a YouTube, i també comparteixo tot aquest contingut i totes les notícies del món dels videojocs tant a Telegram com a Instagram i a Twitter. I de vegades vos ofereixo TikToks gamers i també en la meva llengua. Al meu canal trobareu de tot, des d'entrevistes, seguiments d'esdeveniments especials, concerts, recitals de poesia i tot el que vos pugueu imaginar del món gamer. Podeu seguir-me al meu canal principal de Twitch, al meu canal de YouTube, ocasionalment a TikTok i sobretot a Twitter i a Instagram. I no oblideu també que teniu el meu canal de Telegram on podreu informar-vos de les últimes novetats de videojocs. Crear contingut en la meva llengua no és cap obligació, és la llengua que m'ha acollit, amb la que escric, amb la que estimo, amb la que cante, amb la que jugue, amb la que m'emprenye, amb la que cuino, amb la que disfrute, ric, ploro. Així que vos anime a crear en la nostra llengua i poder demostrar que podem disfrutar, com ho estem fent al meu canal, i jugar en valencià.